Vale, nois, estem a Madrid. Abans de res, ja que estem a Madrid, explica què fem aquí dins. Estem guardant les pures maletes, perquè si no anàvem pel mig de Madrid, amb una maleta jo crec que devia ser uns. Teníem uns contactes que ens havien de guardar la maleta, però no va sortir per la cosa. Estem aquí guardant les maletes. I hem trobat això, que hem reservat aquesta, pensant que seria molt gran, i només ens hi cap les maletes petites, diguem. La gran... Ja us he de dir que ens hem canviat, que és com el nostre vestidor, això. Sí. I... Bé, ja veurem. Sí, demà pillam el vol cap a Costa Rica. Bueno, ara estem al Palacio... El Palaci Real. Al Palacio Real de Madrid. Perquè, bueno, tenim... Que no parlis gaire fort català aquí. Tenim una tarda molt lliure. Si hi ha algun madrileny per aquí entre les mates. No. Vale, va, pots continuar. Tenim una tarda molt lliure. Massa lliure que aquí. Massa lliure. No sabem ni què fer. O sigui que l'Albert i jo visitem coses així, nois. És perquè no sabem què fer. Ho expliques tu. La 1:42. Hauríem d'haver pillat el vol cap a Amsterdam a les 6 Del matí, del matí, de la matinada. Què ha passat? Bueno, una llarga història. Doncs mira, explico. Només us dic que portem aquí a l'aeroport des de la 1 de la nit. Mira, vam fer... 13 hores de fer un formulari per entrar a cada país. A Costa Rica necessites un formulari per entrar. O sigui, després de passar-nos una hora segur, una hora i alguna cosa, a la cua, esperant a facturar, arribem a facturar, ens diuen que fem això, ens aparten un moment, comencem a omplir això, i a la que ho estem acabant, ja ens girem i ja veiem que han tancat el vol. Ens hem hagut d'esperar dormint per aquí tirats, ja estem acostumats, però bueno. I ens han fet un canvi de vols, que és, sortim ara a les 5 i pico, i anem a París, Mèxic, Costa Rica. On estem? De France. Bueno, doncs acabem de sopar aquí a París i ara anem a agafar... Ei, adeu, nois, adeu. Ara anem a agafar el vol cap a México, Wayne. 12 hores. 11. 11. Seiem. Adeu. Penja tu. No, tu. Va, penja tu. De locos. No hi ha estrella d'au, nois, però és el que hi ha. Bueno, nois. ¿Dónde estamos, carnales? Estamos en México, güey. I acabem de passar el control. I aquí, Que estem fent escala. que no se'l vegi aquest, vale? Estem fent escala. I, bueno, en principi pillem, bueno, unes hores pillem el vol de Costa Rica. Por fin, al cap de 2 dies. Perquè t'està mirant ja. Bueno, por fin a Costa Rica, chavales. Hem arribat a Costa Rica. De fet, ens estem menjant un plat típic d'allà. Típica de Costa Rica. Ens ha costat, estan bastant omplerts amb beguda, que està aquí darrere, colita, sempre activa. Però després està... Ah, 7.000 pesos, 7.500. Ara pillem un bus ja cap a Tamarindo, cap a la zona que anem nosaltres. I estem en una zona. Ja hem comprat els bitllets, uns bitllets de bus que estem... són 200 quilòmetres, en bus seran 5 hores o 6, ja ho veureu. Quant ens ha costat? 10.000. 10.000, 5 cadascú, 5.000 cadascú. Primer dia, Costa Rica. Estem en un lloc de locos. När morgonen gryr och dimman ligger tät bland bergen, då dansar gruvfriden. Hem tingut esmorzar, molt bo per cert. Fruiteta, plàtan fregit... Un dia farem... Sí, farem un vídeo algun esmorzar. Fan aquí molt bo. Hem anat a veure Three Monkeys, el árbol de los monos. No n'hi havia ni un. Però bueno, ens han picat una de formigues. Tots els peus, tot, Però formigues d'aquelles vermelles. Oh. I ara
d'aquí res, que crec que ens estan esperant, ens anem a Tamarindo a ser surf. Dansar gruvfrun. Dansar gruvfrun. Ei! Oi, oi! Ei, què passa? Bueno, nois, dia 7, 6 a Costa Rica, crec. I avui ha sigut un dia raro perquè, com que no sabíem ben bé què fer, hem llogat una moto. Imatges. I l'hem aparcat aquí a una hora de Tamarindo, una hora i alguna cosa. Que és el lloc on Mireu estem. On hem vingut, nice. Alon, és que estem Alon. I ara anem a menjar alguna cosa. Sí. Així que... I ara veurem unes imatges de dron. Ara el que no tenim! Nois, estem arreglant el dron, però ens diu alguna com de que el IMU no funciona, que és com la brújula o alguna cosa així. Sí, jo què sé. Mira, si algú té solució, que nos lo deje en los comentarios, saps? I ja està, no? Aquest és el bloc 2? No, bloc 1. Encara és el bloc 1? Clar, no hem fet res. És que hem estat uns dies treballant molt. Pues jo crec que és el final del bloc 1, Sí, però està curt el bloc 1. Vale, nois, doncs el bloc 1 s'acaba, ens veiem al bloc 2. See you later!